Fins a 42 alumnes, 7 d'ells de Xàtiva, han participat enguany en el primer curs internacional de música Ciutat de Xàtiva, organitzat per Saetavis i que ha comptat amb la presència de professors vinguts de tota Espanya. El curs està encarat per a gent que vol dedicar-se professionalment a la música, inclús gent professional, però sempre es matricula gent que acaba de començar o que té la música per afició. Inclús tenim un alumne que ha començat directament en el curs. Els alumnes han conegut entre ells, han après a les classes teòriques i han visitat la ciutat de Xàtiva, una experiència que cap d'ells podrà oblidar. En principi teníem 10 especialitats, 11 especialitats per al curs i al final violí i contrabaix no s'ha pogut realitzar. Tenim pràcticament tota la corda, viola, cello, saxofó, trombó, trompa, percussió, en general els instruments més comuns. Pel matí es dedicaven a les classes teòriques i per les vesprades disfrutàvem amb les dinàmiques de grup. Ja per les nits, dormir a l'alberg ha sigut tota una aventura. Tant pel matí fins a l'hora de dinar, com per la vesprada fins les 6 aproximadament, n'hi ha classes individuals i classes de música de cambra que serviran per a l'audició que farem a final de curs. I a partir de les 6:30 ja tenim unes activitats programades en la monitora del curs, en la que ells són activitats per a que ells se coneguen més i se relacionen amb gent que fa la mateixa feina que ells.